L'Ajuntament d'Olot ha obert per quart any consecutiu la convocatòria de voluntaris durant les festes d'altura per tal que tothom que hi vulgui col·laborar tingui l'oportunitat de fer-ho en alguna de les parts organitzatives de l'esdeveniment. Són 40 les entitats implicades en el desenvolupament de les festes, però tot i així, es demana que persones de manera individual puguin donar un cop de mà en fer que tots els actes puguin concórrer sense incidents. En les passades edicions van ser dos els esdeveniments en els quals els voluntaris podien participar i enguany se n'han afegit dos més. Un és el Ball dels Gegants, com l'any passat, l'altre el Ball de les Espelmes, que també ho vàrem fer l'any passat, dues de noves, una el dia que fem l'espectacle després del Correfoc amb el mateix grup, el Pim Pam Pum Foc, a la plaça de Braus, i el quart és el que ja us avançava la Tina, aquestes brigades itinerants que voltaran la ciutat una mica com a extensió d'aquest Punt Lila. Els voluntaris que vulguin participar en les brigades del Punt Lila per tal de prevenir les agressions sexuals se'ls oferirà una formació prèvia i durant l'itinerari sempre estaran guiats per professionals. D'altra banda, qui vulgui participar com a voluntari o voluntària en algun dels altres tres esdeveniments podrà fer-ho omplint un formulari i enviant la sol·licitud a l'Ajuntament.